Quina és la diferència entre unitat didàctica i situació d'aprenentatge? Tradicionalment, unitat didàctica és el nom que s'ha utilitzat en les convocatòries per designar les unitats que formen part d'una programació didàctica, però amb la publicació de la LOMLOE, les convocatòries han integrat el concepte de situació d'aprenentatge. La situació d'aprenentatge, en definitiva, designa una seqüència didàctica de la mateixa manera que la unitat didàctica, però té alguns aspectes que són importants. Per entendre-ho, hem de saber que una seqüència didàctica és un conjunt articulat d'activitats d'aprenentatge i avaluació que amb la mediació d'un docent busquen l'assoliment de determinades metes educatives, considerant una sèrie de recursos. Una seqüència didàctica pot abarcar diferent duració, només una sessió, un grup d'activitats, una unitat didàctica, un projecte trimestral. La unitat didàctica està formada per una sèrie d'elements que guien el docent en el tractament de les competències i continguts de la unitat, amb uns objectius, metodologies, temps i uns criteris d'avaluació, i a més ha d'estar emmarcada dins d'una programació didàctica. Les situacions d'aprenentatge recullen gran part de les característiques d'una unitat, però a més han d'integrar una sèrie d'elements, com per exemple un context i un repte. També podem definir les situacions d'aprenentatge com una manera d'estructurar la programació amb l'objectiu d'afavorir l'adquisició de les competències. Són experiències que parteixen d'un context, plantegen un repte a la persona que aprèn i s'orienten a l'assoliment de les competències. Què és un context? És una realitat situada en un temps i un espai. Pot ser del passat, del present o del futur. Pot ser local o global, planificat o sobrevingut. Situa l'escenari on es planteja el repte de la situació. I què és un repte? És un desafiament que sorgeix d'una pregunta, un problema, un cas, una polèmica, una recerca, un encàrrec, un projecte, un servei. Resoldre'l implica mobilitzar sabers i connectar accions. A més, el Departament d'Educació ha publicat una estructura per dissenyar situacions d'aprenentatge, però no és l'únic model que podem utilitzar. Cada centre educatiu ha d'escollir el millor que s'adeqüi a les seves característiques. A més, els opositors han de tenir en compte el que diu la convocatòria.